Tots volem tenir un hort més viu i més productiu. Avui us venim a ensenyar tots els complements que ens poden ajudar a tenir-ho. Avui us venim a parlar dels espais no productius. Però, Genís, què són aquests espais no productius? No m'estic pas referint a la caseta, per exemple. Em refereixo a espais com tenir una bassa dins de l'hort, a tenir murs de pedra seca, a tenir-hi fusta morta, i en veurem algun altre. El primer lloc que veurem serà aquest mur de pedres. Una miqueta, la idea d'això és, totes les pedres aquestes que ens molesten a l'hora de treballar la terra, anar-les decantant i en comptes de llançar-les, és acumular-les, o ja et dic, en aquest mur, on nosaltres també tenim al final de l'hort una altra pila de pedra, que el que fa és donar refugi a animals invertebrats, ja siguin insectes, també ens donen refugi a amfibis i també a rèptils, que aquesta escalfor que s'acumula a les pedres amb el sol els hi encanta. Llavors aquí moltes vegades això veiem dragons, veiem sargantanes, fins i tot alguna serp, encara que aquestes no agradin tant, i tots aquests animals ens ajuden amb la regulació de les plagues que després tenim a l'hort. Un altre punt d'aquests interessants és una bassa. Nosaltres recollim tota l'aigua de la pluja sobrant que no absorbeix l'hort i que es condueix per la part més baixa, diguem, d'aquest espai. Llavors aquí acumulem l'aigua, ara veieu que n'hi ha poca, ja estem arribant això a l'estiu, per tant és la poca aigua que s'ha acumulat amb dues pluges. De què ens serveix aquest punt? Aquest punt és molt interessant a l'hora que se'ns hi reprodueixin, per exemple, libèl·lules i amfibis, que se'n menjarien les plagues també, o a la vegada que s'hidratin, que beguin aigua, moltes espècies pol·linitzadores que necessiten aquests punts, molts ocells i fins i tot aquí orenetes que ens fan el niu en la caseta de dalt. Llavors això és un punt a tenir en compte a l'hora de planificar un hort. Normalment quan fem una bassa pensem sempre en regar. Nosaltres aquesta bassa, ja veieu la mida que és bastant reduïda, la vam fer totalment pensant això, en la biodiversitat de l'hort, ja carreguem amb una altra bassa que tenim més avall, que és molt més grossa, i llavors bombem l'aigua a uns dipòsits. Llavors, amb què pensem també que serveix aquesta bassa? Una, ens serveix per purificar l'aigua, sovint l'aigua no és tan neta com ens agradaria o no té la qualitat suficient. Llavors, totes les plantes que hi ha en aquests espais serveixen això, per drenar-nos i purificar-nos aquesta aigua. També ara a l'estiu ens ajuda amb l'estabilitat climàtica. Amb què ens referim amb això? Una mica amb la temperatura, amb la regulació. Sempre estarem més frescos si estem a prop d'una zona humida que no pas al mig d'un camp o d'un secarral. Llavors també ens ajuda en aquest aspecte. I aquí us presento una de les piles de fusta morta que tenim. Això ens alimenta tant fongs com, per exemple, animals descomponedors, que ens interessen tant pel compost com per dins l'hort, per exemple, amb els encoixinats i tots aquests aspectes que utilitzem en l'agricultura, per això, descomposar i abonar la terra. I aquí, si em seguiu, el que hi tenim és un hotel d'insectes fet amb un tronc d'una figuera morta, que el que vam fer va ser tallar-lo i escampar, i si mirem de prop, el que hi veiem són petits foradets, que vam fer amb broques de talada de diferents mides, que ens serveixen per abelles solitàries. Llavors aquí tenen un espai de cria i de refugi. I si ho mirem de prop, veiem aquests d'aquí que estan ocupats, que estan tapats. Veieu? I una altra utilitat que tenen aquests hotels d'insectes és un espai de connexió amb totes les aromàtiques que tenim al voltant de l'hort. Llavors tenim això, uns marges funcionals i unes línies aquí al mig dels fruiters que tot connecta. Ara ens trobem a la Pineda. El nostre hort compleix unes condicions una mica especials, que és que el tenim envoltat per 3 dels 4 costats de bosc. Llavors, aquí una mica la part interessant de tot això és que ens protegeix davant de fenòmens, per exemple, meteorològics, com podrien ser unes pluges fortes, o una tempesta, el vent. Doncs tot això fa que filtri una mica la pressió i el cop que rebria el nostre espai. I després també ens serveix per protegir el sol. Llavors això, tenim hores d'ombra que en un hort enmig d'un camp no tindríem, i a la vegada també, si amb una tempesta corrés molta aigua, tota la part d'aquesta boscosa ens frenaria aquest impacte i aquest arrossegament de tot el que vindria darrere. A més, sovint ens pensem que els boscos són els espais més rics que podem tenir a les nostres terres. En aquest cas, tindria bastanta biodiversitat, però molta menys que un espai obert. En aquest cas, això, tenim l'hort com a primer espai obert, que hi haurien això, des de micromamífers com ratolins, hi anirien un munt d'ocells a menjar, fins i tot aquí hi ha altres rapinyaires, i tindríem
papallones que buscarien la flor, no? Que aquesta que li tocaria al sol i que ens floriria en els marges. Per tant, l'espai aquest de transició, que en aquest cas ocuparia el nostre hort, és molt interessant per això, per multiplicar tota aquesta biodiversitat i tenir un equilibri. I si hem parlat que l'hort és un espai de transició, no? Aquí al darrere ara veiem el camp, que és l'espai obert més gros que tindríem a prop. Vale? Ara, perquè se'ns han emportat el farratge fa res, però aquí fa uns dies es podia veure això, desenes d'orenetes, desenes de ratpenats, no? Caçant i alimentant-se d'un munt d'insectes diferents. A més, els espais oberts, un dels temes més interessants que tenen i que la gent són els que els hi criden més l'atenció o destaquen més també, ja no és només a nivell de biodiversitat, per el que hem explicat abans, sinó també és per tallar el foc, no? Aquest risc d'incendi que a vegades tenim al tenir boscos, en aquest cas, en el camp, se'ns quedaria frenat. I després tindríem això, el farratge que s'han emportat, que ens serviria per alimentar, per exemple, granges, no? Ramaderies, i en aquest cas també ens serviria a nosaltres, que tenim els recs muntats de tot el voltant del camp per recollir l'aigua i dirigir-la cap a la bassa. Per tant, també és un punt molt important de captació d'aigües. Com si fos un teulat d'una casa, doncs nosaltres tindríem aquest camp gegant. I ens trobem en els marges de cultiu, vale? A les vores del nostre hort, i hem fet com aquest marge, tot ple d'aromàtiques, que ens serveix com un espai de connectivitat, vale? Com un hàbitat diferent per molts dels animals que volem atraure, ja siguin això pol·linitzadors o controladors de plagues, no? Des de marietes, abelles, no? Papallones. El que busquem és un espai de transició, que nosaltres tot al voltant del nostre hort el tenim amb aquests marges de cultiu, vale? Que el que hi ha és tot d'aromàtiques, val? Que què fan? Ens creen un hàbitat diferent, menys monòton, i a la vegada ens atrauen això, des de pol·linitzadors com abelles i papallones, no? A controladors de plagues, per exemple, com podria ser una marieta. Sí? Llavors, aquí al costat hi tenim els fruiters, que això ens faria que no fos tan monòton el paisatge que tenim, vale? I aquí també una mica ens alimenta la biodiversitat, i a més, tindríem com tot l'espai entre els fruiters, que hi tindríem més aromàtiques i ho deixarem bastant salvatge, vale? Per donar llar a tots aquests animals, a totes aquestes espècies que relacionades amb el nostre hort ens ajudaran tant a produir com a controlar-lo. A més, aquests marges estèticament queden. I per finalitzar el vídeo, m'agradaria que ens quedéssim amb la idea que tots aquests espais no productius que hem vist avui ens serveixen per tenir un hort més resilient. I direu, què vol dir un hort més resilient? Doncs un hort més adaptat a qualsevol problemàtica que ens pugui venir, des de canvis meteorològics, des de sequera, des de plagues. Vale? Per tant, espero haver-vos servit d'inspiració i que agafeu moltes idees per millorar el vostre hort, i ens veiem en el següent vídeo. Txec!